l'informe ens ensenya, ens assenyala que, que anem en la bona direcció, que la qualitat de l'aire a Barcelona és la millor des que es mesura la qualitat de l'aire a Barcelona. Tenim un marc normatiu vigent des de l'any 2000, aproximadament. Doncs des de que, des de que tenim aquest marc normatiu vigent, aquests últims 25 anys, Avui tenim l'aire més net de, tots, de, tot aquesta, de tot aquest període, però a més a més, evidentment, també tenim l'aire més net que el període anterior. Eh? Per tant, aquest és el primer missatge que volíem compartir amb vosaltres. Sí que és cert, i amb això també volem ser tan contundents com amb el primer missatge, que no ens volem endur pel cofuisme i, per tant, que ens queda molta feina per fer. L'any 2023 els nivells de diòxid de nitrogen, de NO2 a la ciutat, han estat els millors, ha estat el millor de la història, com deia, des que tenim registres. Tant el diòxid de nitrogen, l'NO2, com les partícules PM10 i PM2,5 s'han mantingut per sota dels límits legals actuals fixats per la Unió Europea a totes les estacions de la ciutat.